Jo no crec que ningú dels que hi ha aquí presents menjaria un insecte. Fins i tot jo no hagués estat capaç de menjar un insecte si no fos per aquest vídeo. Tens raó, posem el vídeo. Som éssers humans i habitem un món, un planeta. Però a poc ens l'estem carregant. Un dels principals problemes és la indústria alimentària, que ocupa grans terrenys, esgota les reserves d'aigua dolça i produeix grans quantitats de gasos d'efecte hivernacle, que van contaminar l'atmosfera. Però existeix una alternativa. L'entomofàgia és la dieta basada en insectes que ja és comuna a alguns indrets d'Orient i és el futur de l'alimentació humana. No genera tants gasos d'efecte hivernacle i fa servir 100 vegades menys terreny agrícola per produir la mateixa proteïna que produiria la indústria càrnia, resultant una producció sostenible i econòmica. D'aquí neix Entomos,